Dos veïns de Roquetes han mort este dilluns a la nit en un accident al pont del Mil·lenari de Tortosa entre un cotxe dels Mossos d'Esquadra i una motocicleta, de la qual han mort tots dos ocupants. El vehicle policial va xocar contra la moto quan es dirigia a una emergència. Segons apunten algunes fonts, la motocicleta anava sense llums, un fet que haurà de confirmar la investigació, que va a càrrec de la policia local de Tortosa. Un dels finats va acabar caent al riu Ebre, fruit de la col·lisió, i no va ser localitzat fins hores més tard. L'Ajuntament de Roquetes ha decretat dos dies de dol a la ciutat per la mort dels dos veïns, un de 41 anys i un altre de 22 anys. El cos d'una de les víctimes es va localitzar a la via, però el segon va caure al riu Ebre. Per això, es van activar fins a 13 dotacions de bombers que van iniciar un dispositiu de recerca del cos i gairebé a les 3 de la matinada, una de les embarcacions va localitzar el cadàver dins el riu, a uns 400 metres del pont, des d'on hauria caigut l'accidentat. L'avís es va rebre 4 minuts abans de la mitjanit i en la recerca hi van participar vehicles d'emposta amb llanxes de rescat, submarinistes del GRAE, el grup caní de recerca i vehicles lleugers de coordinació i comandament. Fins al lloc dels fets també s'hi van desplaçar dues ambulàncies del SEM, la policia local i efectius dels Mossos d'Esquadra.